Benvinguts. Començarem amb una mica de retras, perdoneu. Benvinguts de nou a la quarta sessió informativa d'Omplim de Barri al Mercat. Avui la sessió es titula Com serà l'entorn del Mercat de Sant Antoni i tenim molts ponents que ens parlaran. Primer de tot, l'Eulàlia Corbella, la consellera de districte i referent del barri de Sant Antoni, com cada sessió informativa, pels que hi hagueu vingut, em marcarà el procés perquè tothom sàpiga quins són els tempos i com durarà i fins quan. En segon lloc parlarà l'Ariadna Miquel, d'Ecologia Urbana i Mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Després el Francesc Magrinyà, conseller d'Ecologia Urbana i Mobilitat del Districte de l'Eixample. Següentment parlarà el Pep Sala, el president de l'Associació de Veïns de Sant Antoni. Després la Pilar Sampriet, després el Pere Joan Rebatllat, arquitecte del Mercat de Sant Antoni i dels entorns, de l'equip tècnic. I per últim la Pilar Sampietro i l'Isabel Lleonard de Parking Day de Sant Antoni. Com veieu, hi ha una taula nombrosa avui, per tant les seves intervencions seran breus per poder tenir un espai de debat, de precs i de preguntes que tingueu per l'última part. Pels que no hagueu vingut a les altres sessions, us recordo que a l'entrada us han entregat aquest full en el qual us convidem a participar i a expressar les vostres vivències i experiències sobre quin és el paper del Mercat de Sant Antoni en la vostra vida quotidiana i després invitar-vos a que us apunteu als grups de treball que hi haurà en la segona part deliberativa, que ara l'Eulàlia Corbella en farà més, els explicarà millor. D'acord? Moltes gràcies i bona tarda. Bé, benvinguts a tothom, som prous. Quanta gent més o menys dels que som aquí avui no han vingut a cap sessió de les anteriors? Puc preguntar. Val, llavors explicarem una miqueta tot plegat. Puc demanar que m'aneu passant? Gràcies. Val, estem en un procés participatiu per decidir temes sobre el Mercat de Sant Antoni i els seus voltants, que el fem sobretot per a pensar el mercat des d'un punt de vista, diguem-ne, veïnal, de quins usos necessitem que es puguin ubicar allà dintre i per tant hem de tenir aquesta visió una mica global entre tots i totes de pensar el mercat en aquesta clau sobretot. Llavors, passa que anirem una mica. Els objectius que volem fer en aquest procés sobretot són el primer informar, que és per això que estem fent aquestes xerrades informatives, perquè ens quedi molt clar de què debatrem després. El segon seria diagnosticar, és a dir, ja que estarem una bona temporada fent debats i grups de treball, etcètera, doncs que ens serveixi també per anar agafant i anar veient quines són les necessitats a les quals des de l'Ajuntament s'hauria de donar resposta. I per últim lloc, doncs, cohesionar, ja que també ens estarem tot aquest temps treballant molts col·lectius diferents junts, que ens serveixi com a mínim per conèixer-nos i per tenir més bona relació i que ens serveixi una mica per fer barri, no? Com diem. Llavors, sobre què debatem és potser el més important de tot. Hi ha dues coses principals que són l'interior i l'exterior del mercat. A l'interior, a la planta de sota, que hi ha, és a dir, a la planta 0 i a les parades, doncs a la planta menys 1 hi haurà un espai dedicat a el que es decideixi en aquest procés entre tots els veïns i veïnes. Per tant, serà un espai veïnal que hem d'omplir i aquest procés ens servirà per decidir què hi volem que hi hagi. A l'exterior, el que hi ha són les dues placetes que queden de l'aspa del mercat, doncs ens queda la placeta que toca a Borrell i la placeta que ens toca a Tamarit, obertes, abans estaven tancades, que eren part logística de dintre del mercat, doncs ara quedaran obertes, per tant són com patis exteriors, espai públic, que també el podem decidir com volem que sigui. I en el mateix pack, diguem-ne, queden els quatre carrers adjacents que podem decidir també com els volem, si es poden pensar en pacificacions, perquè tingui cert sentit que la placeta doncs, tingui més espai, tot això ho hem de poder debatre. Aquests dos aspectes primers, el de l'interior de l'espai veïnal i el de l'exterior de les placetes i els carrers, els decidim, tal com sona, en el procés de participació que estem portant a terme. Hi ha un tercer aspecte, que és el del model de mercat, com a model comercial, diguem-ne, que no és que els veïns ho haguem de decidir perquè és un tema més dels propis paradistes i del propi Institut de Mercats, però sí que creiem que és important que ja que fem tot aquest procés per parlar de l'altre, tot això també pugui sortir, es pugui dir quines opinions tenim i com el volem perquè es pugui escoltar.
Llavors el procés constava de tres fases i ara estem a l'últim pas de la primera. Vale? La primera aquesta era la informativa, hem fet quatre xerrades durant el juny, avui és l'última, i ja a partir de la setmana que ve entrem en la fase 2, que és la fase pròpiament de debat, que ara us explicaré com funcionarà. La fase 2 va lligada amb la 3, que en diem, tot i que bueno, va lligada perquè van intercalades una mica, que és la de retorn. Vol dir tot el que debatem al barri torna a l'Ajuntament i l'Ajuntament després ha de venir a explicar-nos què en pensa, com ho veu i quines coses són possibles i quines no. Llavors, entrant ja directament a la fase 2 de debat, avui ja sabem bastant més com anirà i dir-vos que tindrà, diguem-ne, un pistoletazo de salida aquest dissabte al matí, just davant del mercat provisional, a l'espai que hi ha, farem una presentació d'aquesta fase. Vale? Esteu tots convidats i convidades a venir, serà una cosa dinàmica, festiva, és un dissabte, sobretot el que volem és fer-ho arribar, donar-ho a conèixer a tots els veïns i veïnes que també s'acostin al mercat un dissabte al dematí, que segurament és el dia que en trobarem més. I llavors això ens servirà per donar a conèixer el que vindrà. El que vindrà són, durant el mes de juliol, tot de debats per grups, que ara us explicarem, i després hi ha dos debats conjunts, que n'hi ha un al juliol i un al setembre. Hola. Gràcies. Llavors, els debats en grups, per què els fem? Vam decidir que per arribar a tothom i per tant per copsar millor quines són les necessitats de cadascú, era millor anar a buscar directament quins col·lectius voldríem que tinguessin veu en tot aquest procés. Voldríem que tingués veu tothom, però a vegades poses tothom en una mateixa taula i n'hi ha que parlar més, n'hi ha que parlar menys, per tant vam decidir anar-los a buscar i dir i si fem un grup de només que sigui de nens i nenes, per exemple, un que sigui de joves, un que sigui de dones, un que sigui de persones de diferents orígens, un que sigui de persones amb diversitat funcional, per què això? Perquè cadascú té necessitats diferents. Si ens n'anem a buscar cada un d'ells, segurament ens serà més fàcil copsar aquestes necessitats. Això és la primera fase, aquí ja hi ha unes quantes dates dels grups, quin dia i quina hora seran el dia que faran el grup de treball en qüestió. Si no ho podeu apuntar ara, no patiu, aquest cap de setmana el barri estarà empastat de cartells dient-ho, no patiu, la web també està tota la informació, però bueno, podeu apuntar. Vale. Són 8 grups en total, però bueno, gràcies. Quan haguem fet aquests primers debats, que és per això que se us demana que us apunteu en el full que ara us deia la Roser, de, apunteu-vos a quin grup de debat voleu anar, doncs això serveix perquè us quedarem. Tal dia, tal hora hi haurà el debat que t'has apuntat. No? Un cop haguem fet això ja farem el primer debat conjunt. Vol dir, totes les persones que haguem anat als nostres grups respectius, que es podem apuntar més d'un, evidentment si ets comerciant i ets dona pots anar tots dos. Llavors allà farem el primer debat conjunt, és a dir, anirem persones de tots diferents grups, diguem-ne entre cometes, a una mateixa taula per veure i contrastar quines són les necessitats que hem posat sobre la taula i d'aquí sortiran ja una mica una primera posada en comú. Val? Això serà el dimarts 19 de juliol, que és just abans de marxar de vacances, i hi haurà un primer retorn, és a dir, tot el que s'hagi tret d'aquest debat conjunt, l'Ajuntament farà un treball durant l'estiu, diguem-ne, bueno, l'agost farem vacances, espero, però entre juliol i setembre, que es farà un primer retorn el dia 20 de setembre. Val? Aquest primer retorn ens servirà pel que deia abans, per acotar, per dir, val, hem tingut aquestes idees, hem manifestat aquestes necessitats i ara l'Ajuntament ho posa una mica sobre plànol, diguem-ne, i veiem quines coses són més possibles que altres. I a partir d'aquí es fa un segon debat conjunt, com hem fet el primer, però ja amb totes aquestes acotacions a l'Ajuntament. Val? Aquest últim debat que hem dit, de debat conjunt, ja és una mica el que anirà ja cap a, com a diguem-ne, definició del que el procés participatiu, quin és el resultat que ha sortit, doncs serà això. I és amb el que treballarà l'Ajuntament que a finals d'any ens vindrà a explicar com acaba tot plegat. Val? Per part meva ja és això. Si hi ha alguna pregunta, perdoneu, que tinc molta calor i m'està agafant. Si hi ha alguna pregunta la fem després, val? De moment avancem amb els ponents perquè ens quedi temps per tot. Us va bé que parli aquí asseguda i així jo mateixa em vaig passant el PowerPoint perquè no sabia que havia de parlar només 5 minuts i és una presentació molt llarga i potser heu d'anar saltant ja, pues espero que no, però o sigui, jo intentaré fer-ho curtet. Jo sóc Ariadna Miquel i vinc d'Ecologia Urbana i aquí venim a presentar la mesura de govern i el programa Omplim de vida als carrers, que és la implantació de les superilles a Barcelona.
El repte d'aquest programa és doncs, invertir l'ús d'aquest espai públic que tenim avui en dia. No? Volem passar d'aquesta imatge que tenim a la vostra esquerra, no? Plena de cotxes, a una imatge com la de la dreta, no? Una imatge on els carrers on puguin passar altres coses en els carrers que no sigui només anar d'un lloc a l'altre, no? Per tant, doncs, si, i es creu que amb el programa, bueno, i pensem que amb el programa Superilles, que és aquesta nova forma d'organitzar la ciutat, doncs podem aconseguir invertir aquesta distribució de l'espai públic i prioritzar el ciutadà, i amb l'objectiu final de millorar les condicions ambientals i la qualitat de vida de la ciutat. Per què ho fem tot això? Bueno, doncs, això ho passaré molt ràpid perquè crec que segurament tots esteu d'acord amb això, però cal, a vegades cal recordar-ho, que bueno, tenim diversos indicadors que dibuixen que la ciutat doncs, està al límit de la seva capacitat en relació a la qualitat de vida de les persones, sobretot pel que fa als aspectes de la salut. No? Tot i això, bueno, doncs pensem que Barcelona té oportunitat per regenerar, per regenerar-se i revertir aquesta situació. No? Doncs des de la manca d'espais verds, per exemple, doncs a l'Eixample estem a 1,85 metres quadrats d'espai verd per habitant, que és realment un espai verd molt escàs. Aquí tenia posàvem exemples, bueno, fèiem referències a Cerdà, no? Que ell havia pensat doncs, més espai verd, però bueno, s'ha anat pervertint, s'ha anat densificant i ja no tenim aquests espais verds. Després, bueno, com sabeu, tenim alts nivells de contaminació, doncs, que es parla de que provoquen doncs, 3.500 morts prematures, alta accidentalitat viària, sedentarisme, contaminació acústica i bueno, finalment doncs, també tenim un repte com a societat que és reduir les emissions de CO2. Bueno, tot això, el sector transport i la mobilitat doncs té molt a dir, no? I té una incidència directa i un pes significatiu i per tant incidir en la mobilitat i pensar com s'organitza aquesta ciutat doncs és bàsic i és clau. Què volem aconseguir? Pues, això, el que us he explicat en la primera imatge, doncs, en la Superilla, abans de la Superilla els carrers serveixen per transitar només i després de la Superilla doncs en els carrers s'hi poden fer doncs, altres coses. Com ho aconseguirem això? Doncs, bueno, i aquí s'explica, no? Pues, aquí aquesta imatge doncs, és molt il·lustrativa, no? De que el transport, bueno, els transports no són, el mitjà de transport del vehicle privat no és gaire eficient en el que és, per no dir gens, en l'ocupació de l'espai públic. No? I en canvi hi ha altres mobilitats que són molt més eficients. Bueno, reduir l'espai del trànsit privat, no? Aquest és el nostre objectiu. Com veieu, doncs, tenim els carrers ocupats no només de cotxes movent-se, sinó també aparcats. I volem doncs, això, recuperar el carrer perquè puguin passar altres coses. Què vol dir això de Superilles? Com és això? No? Doncs, veieu en el model actual, tots els carrers són iguals. Això és una imatge de model abstracte, tot i que està fent servir la trama de l'Eixample. Tots els carrers tenen la funció de només circular. Amb el model Superilles, el que es proposa, a veure si funciona això, sí, és diversificar els carrers i que n'hi hagin alguns que serveixin doncs, per transitar i d'altres que serveixin doncs, per altres funcions. No? N'hi haurà els altres que serviran doncs, per fer una distribució local i després altres que serien aquests verds que servirien només per el que li diuen el trànsit d'origen i destí, però diguéssim doncs, per veïns i el comerç, la càrrega i descàrrega i de més. Això cal tenir en compte que no estem actuant en una ciutat, això és un model, però no estem en una ciutat ideal. No? Llavors hi ha unes preexistències que s'han de tenir en compte, que aquí així en abstracte doncs, hem pintat doncs, que hi ha uns carrers i uns eixos que estan en el cap de tothom, uns eixos cívics que doncs, cal potenciar i que cal respectar. I bueno, doncs, amb el programa Superilles doncs, es pretén sumar les dues coses. No? Bueno, al final, la suma de aquí posem del circular i de l'habitar, doncs, doncs ens dona això, un teixit on cada
cada fill té una funció, té unes bondats i sumades donen un teixit més o menys homogeni i que millora la qualitat ambiental de tota la ciutat. Això ho passaré així ràpid perquè és el mateix. I després bueno, només explicar-vos com estem ara. No? Vull dir, ara us he explicat així a grans trets el que vol dir superilles, que vol dir que hi haurà alguns carrers doncs, això, que passaran que portaran el trànsit de pas, el transport públic, la bicicleta ràpida i els altres que serviran per anar més lents i vies veïnals. I això, aquest model, doncs estem treballant en diversos àmbits de la ciutat. Com veieu, doncs hi ha diferents àmbits en diferents districtes i després tot el que és la trama Cerdà, doncs estem treballant en el creuament de totes les xarxes per tenir un dibuix final per després aterrar-ho a territori. Ara mateix estem en aquesta fase de criteris de ciutat i a partir del setembre doncs començaríem a aterrar-ho en les diferents parts de la trama Cerdà. I jo crec que aquí, si s'ha entès, ho podria deixar. Si després teniu preguntes, doncs em pregunteu. On és el punt aquí per tancar això? A veure, perquè no... On està el... Aquí. Bé, una mica seguint aquest esquema de la mesura de govern, nosaltres aquí també estem amb un doble temps. Avui parlem dels entorns del mercat i per tant també parlem de l'espai públic. L'espai públic s'incardina amb la mesura de govern de Superilles, però avui el nostre debat avui és com serà l'entorn del mercat de Sant Antoni. Això ara també no em repetiré, perquè en aquest sentit són aquest tema de la salut i de la contaminació ambiental és un tema clau. Ja sabeu que amb un estudi que es va fer a Barcelona es va demostrar que a l'Eixample, vull dir, i en general a l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha aquestes 3.500 morts, però que també impliquen una esperança de vida d'un any menys si passéssim de 70 micrograms per metre cúbic, que és el que tenim amb aquests límits, arribéssim en els 20, ens estalviaríem 3.500 morts. Per tant, tot el treball que fem per anar pacificant carrers anirà per un guany de l'esperança de vida. A més, també del tema de la contaminació. A l'Eixample, com que tots els carrers de seguida tenen uns trànsits considerables, el que passa és que de seguida tenim uns nivells elevats de contaminació. La majoria dels carrers, un 37% dels carrers de l'Eixample estan entre 70 i 75 decibels, quan per dormir hauríem d'estar per sota els 55 i per tenir una mínima qualitat de vida per sota de 65. Per tant, doncs estem aquí. I si mirem la contaminació, ens donem compte que els nivells de contaminació estan precisament on els carrers que hi ha trànsit. Hi ha una capa de 40 micrograms per metre cúbic de mitja, 35-40, i on els carrers arribem a les puntes on hi ha més trànsit, hi ha més puntes. Aquesta és la imatge que tenim en el cas del districte. I quan ens apropem amb carrers, què passa? Passa aquesta imatge. Per mi aquesta imatge és la clara. Aquí teniu 40, 35-40 micrograms per metre cúbic, el color verd, i on els tens? Aquí teniu el carrer Aragó, Avinguda Roma Urgell i el carrer Borrell, veieu? Que és un carrer pacificat, estem a 35-40. En canvi, al carrer Aragó estem per sobre de 140. I el carrer València doncs està pels 80-90. Per tant, una de les estratègies, com a mínim, és començar a generar uns eixos cívics, que nosaltres aquests eixos verds, que serien els eixos cívics amb la nomenclatura de la mesura. Això se sosté sobre el pla de mobilitat, que ja va preveure aquesta pacificació, però més que dibuixar els de la xarxa bàsica, dibuixem els pacificats i
quins són els que comencem a guanyar. Com que veiem que aquest esquema de les superilles, dos de cada tres, no podem mentrestant, comencem per un de cada tres. Hi va haver un procés participatiu a l'esquerra de l'Eixample, que amb el mandat anterior al tema de les superilles ja va aparèixer aquest esquema, que ara hem extès a tot el districte, i sobre aquest esquema proposem aquest esquema d'aquí, és a dir, una malla de carrers, un de cada tres, que anem a pacificar. Per on comencem? És això, és a dir, tots els altres carrers tenen carrers secundaris i a l'Eixample no. Per tant, això és el que fem. I sobre, és a dir, passem en aquesta escala. I llavors, sobre aquesta malla, veieu aquí, per exemple, els centres de totes les escoles del districte. Ho hem acotat per districtes, hem fet un procés participatiu i d'aquest procés participatiu amb entitats, amb les comissions de seguiment, ha sortit una primera proposta, una primera proposta d'eixos a pacificar amb prioritat. Va sortir als diaris, per exemple, al carrer Girona, aparegut al carrer Consell de Cent, a Sagrada Família al voltant del carrer Provença, aquí les propostes. Llavors, nosaltres, al voltant del Mercat de Sant Antoni, a partir d'aquesta primera proposta, que això afecta també en el que són els entorns del mercat, apareix que una de les estratègies pel Mercat de Sant Antoni és donar prioritat de pacificació al carrer Borrell, això seria el carrer Borrell, i al carrer Tamarit. Així que, davant de l'experiència també del Mercat de Sant Antoni, que s'hi ha posat el mercat provisional i no s'hi deixen passar cotxes, això ha sigut, doncs, per tant, hi ha una pacificació també en aquest sentit. Llavors, aquesta seria la proposta inicial, que també hem de debatre al voltant dels entorns sobre aquest espai. I, a més, també proposem guanyar una cruïlla a cada barri. En el cas de Sant Antoni proposaríem la cruïlla entre Tamarit i Borrell. Què vol dir això? Doncs que per Tamarit hem demanat que no hi passi l'autobús. Podrà passar un cotxe com el carrer d'Enric Granados, perquè ens entenguem, el carrer Enric Granados pot passar un cotxe, un cotxe pot arribar a l'entrada de cada porta, en qualsevol cas, amb aquests carrers especificats, però nosaltres ara hem d'acabar de definir. Llavors, sobre aquesta proposta, sobre la que treballarem, que afecta també els entorns del mercat de Sant Antoni. Llavors, en aquesta mesura que he comentat ara, vull dir, és aquest esquema, per tant, aquests eixos cívics verds que teniu aquí, que ha comentat abans l'Ariadna, i llavors a partir d'aquí apareix la possibilitat, aquí apareix la possibilitat de començar a veure els trànsits que tenim, els autobusos que tenim i com els renovem. El mes d'octubre-novembre hi haurà un procés participatiu de la nova xarxa de bus. Ja sé que molta gent ha fet la crítica sobre la parada de la cruïlla d'Urgell amb Ronda Sant Antoni. De fet, això es vol resoldre en el moment en què s'acabi d'implantar la nova xarxa de bus i, per tant, aquest també serà un dels elements de reflexió. Està en reflexió en aquests moments quines són la xarxa de bicicletes. Aquesta és la proposta que es fa, una anada i tornada per Calàbria, Urgell, Parlament, i després teniu que es voldria que també... com es diu ara el que està per sota de Sepúlveda, Florida Blanca també tingués un carril bici. I llavors sobre aquesta base, més la Ronda de Sant Antoni, que també n'hauria de tenir, i Calàbria, Casanovas, que també n'hauria de tenir, estem proposant un carril bici a Casanovas, un carril bici a Florida Blanca i a Ronda de Sant Antoni, acabaríem de completar la xarxa. Aquí teniu també com una data que es donaran també les activitats. Les activitats estan en carrers com un carrer que té bastant de trànsit, com el carrer Viladomat, el carrer Manso. Vull dir que moltes vegades el tema no va lligat amb el tema del trànsit, però és una de les coses que volem tractar. I llavors, aquí em quedaria, perquè a l'hora de pacificar, i això farem el procés participatiu que vingui després ja amb superilles, una vegada ja hem acordat amb el tema d'entorns, que es pot reduir el nombre de carrils, semaforitzar, d'una manera que penalitzis molt més o fins i tot fer canvis de sentits de circulació. Aquí estaríem. I això és el que farem a partir de setembre amb un procés participatiu de superilles.
Sí. Perdoneu. Hola, bona tarda. Bueno, jo em presento, sóc de l'altra banda, sóc en Pep Sala de l'Associació de Veïns del barri de Sant Antoni. I bé, en principi venia aquí una mica a parlar del que en principi hem anat treballant durant una sèrie d'anys en quant al barri, en quant a les possibilitats que hi ha de canviar una sèrie de coses i per tant havent-hi l'oportunitat ara del mercat i dels seus entorns i del que significa els espais que hi hauran de nou, doncs, bueno, dir la nostra sobre això, tot i que bueno, veig que ja hi ha coses una mica decidides, però entenc jo que diguéssim també ho hem treballat i per tant direm la nostra. Llavors, bé, per no enrotllar-me massa, però començo una mica per dalt. Primer de tot, el barri de Sant Antoni, el veieu aquí, és, ja només veure'l ja es veu que és un barri molt dens, l'Eixample és molt dens, són 51 illes de cases, 39.000 habitants aproximadament, les fronteres o les delimitacions són molt clares, la Gran Via, el Paral·lel i les dues rondes. Ja veieu que és molt dens, no hi ha pràcticament ni un sol arbuit. També té altra cosa que és un barri singular dins l'Eixample, bàsicament entre moltes altres coses, però bàsicament perquè té el mercat, que és un dels més grans de Barcelona, ja des del seu inici, el barri va néixer al voltant del mercat, és el seu centre i el motor, i això a més va provocar que des dels inicis aquí en aquest barri es van assentar molt classes populars, petits comerços, petites indústries i tallers. Per tant, això el diferencia en part d'algunes de les zones de l'Eixample. Si només donant una mica l'ull així ràpid de la vista aèria aquesta, no tenim espai públic. En tot el barri només hi ha una cosa que es digui plaça, que és la plaça Goya, que està quasi tocant a la universitat. No hi ha cap altra plaça, no hi ha cap espai públic com a tal i funciona l'Avinguda Mistral com a espai públic del barri. Com ja he dit, no hi ha places. A més, es va perdre l'oportunitat en el seu moment amb el Paral·lel, hi havia l'oportunitat de tenir algunes places i el que hi ha són voreres ampliades, per tant ja es va perdre, i hi ha molt poc verd urbà, i menys que l'80 i pico que sortia a l'Eixample, doncs aquí em sembla que és bastant menys, no tinc el número ara exacte, però és menor que no pas agafat a l'Eixample en general. Evidentment ja heu parlat de la contaminació atmosfèrica, en principi amb tots els anys que portem l'administració mai ha fet els deures, perquè a l'hora de la veritat del que es tracta és de reduir la circulació privada i no hi ha manera de fer-ho, aviam si ara pot ser. Molt bé. Passaríem aquí a un esquema una mica patatero del barri, perquè és el que fem servir normalment quan hi treballem. Això és el que més o menys hi ha ara. Espais lliures, l'únic, l'Avinguda Mistral, el mercat és aquest quadrat vermell gros que teniu i tota la sèrie d'equipaments així de color més o menys vermellós, des de l'escola, biblioteca, centres cívics, centre de dia, casal de gent gran, aquest groc és el Cap Manso. Llavors passaríem al següent, que aquí vindria a ser el que hem vingut treballant diríem des del moment en què es va pensar en la possibilitat de que la ronda podria esdevenir o pedonal o pacificada o alguna cosa d'aquest tipus. Llavors, pues, a partir d'aquell moment vam anar-hi treballant i treballem amb aquesta proposta base, deixant de banda, però potser entenent el barri com un tot. Sempre hem plantejat des de l'any 2000, ja ho plantejàvem, almenys una mínima xarxa o creu pacificada que inclouria Mistral, Tamarit i Rondes per una banda i Borrell de punta a punta per l'altra. Per què per això? No és gratuït, diguéssim, i no és perquè sigui de 3 en 3, és perquè hi ha el mercat i perquè el mercat és el centre del barri i perquè el barri funciona amb els tres mercats i el quart, que són tot el comerç de proximitat del voltant. I per tant, per això hi ha aquesta creu, diguéssim, per dir-ho d'una forma, funciona d'aquesta manera.
I també perquè dintre de lo possible relliga bastants equipaments, tant com la biblioteca, està a prop de l'escola, hi ha eixos secundaris com Campus Sagrado i Llançà, però el centre de dia està a prop de serveis socials i de Manso, i d'alguna manera, a més, aquesta xarxa pacificada, no estic dient pedonal, estic dient pacificada de moment, relliga els principals equipaments del barri. No oblidem també el següent, límits, Gran Via i Paral·lel, sempre, almenys de moment, són difícils de creuar. Les rondes no tant, però la Gran Via i el Paral·lel són difícils de creuar. Vaig acostant, mercat. El mercat és el centre social i el centre comercial del barri. És el patrimoni del barri. Els tres mercats han de funcionar. Són tres mercats en un, van junts, quatre comptant tot l'eix comercial del voltant, i sobretot el mercat, això ja ho vam dir des de bon principi i creiem que en el projecte es compleix, no és un centre comercial. El mercat no està tancat en si mateix, o no ha d'estar tancat en si mateix, sinó que ha d'irradiar cap enfora. A partir d'aquestes quatre idees base tenim les oportunitats. Amb la reforma del mercat tenim no dos, sinó tres espais públics nous, les dues placetes i l'espai entre muralles. L'espai entre muralles també és un espai públic, entenem. L'edifici, per descomptat, hem guanyat un edifici magnífic patrimoni de la ciutat, de l'arquitectura del ferro, i per tant amb aquests tres espais i amb el tenir l'edifici tenim la possibilitat de pacificar els entorns, en especial Tamarit i Borrell, i per tant a partir d'aquí seria lògic ubicar-hi el dominical del llibre. No hi entrem més enllà de com ha de ser, de quina manera i com el d'allò i tal, però sí que entenem que el dominical del llibre està lligat al mercat sense, de forma que els tres mercats siguin uns, i però es mantingui la recuperació de l'edifici original. Els entorns, anem una mica més lluny. La carpa de la Gran Via, la Ronda Sant Antoni, la resta de Tamarit. I aquí més aviat diríem que hi ha una sèrie de preguntes. S'ha de garantir la mobilitat, en especial el transport públic, i l'accessibilitat, perquè aquí ens oblidem una mica, però el mercat té dues rampes d'entrada i de sortida per tots els que hi treballen i per tots els que hi visiten, i tot, per tant ha de funcionar. Per tant, altres preguntes. Ull, si es pacifica Tamarit, potser no es pot pacificar la ronda. S'ha de mirar a veure com ha d'anar. I atenció a un altre tema que està passant i els últims anys s'ha agreujat, que és sobrecarregar el carrer Sepúlveda, en especial, Urgell potser no tant, però el carrer Sepúlveda en especial està sobrecarregat de circulació cada vegada més, en eliminar-se una gran part de sortida de Barcelona per la Gran Via. La Ronda Sant Antoni és de ciutat, dos districtes, hi ha treballs que han estudiat la possibilitat de petonaritzar-la, és molt important el creuament de transversal per anar a Ciutat Vella, i per tant entenem que s'ha d'estudiar bé, que no passi com quan es va fer el paral·lel al carrer Aldana, va haver-hi un embolic d'entrades, sortides i d'impossibilitat d'accés. Molt bé, pues acabaríem. Demandes, consideracions i propostes. Demanda grossa i genèrica. Necessitem més espai públic, les tres places del mercat i pacificació de Tamarit i Borrell. Però això el primer. O sigui, podem pacificar molts carrers, però entenem que l'oportunitat del mercat pot comportar que es pacifiqui almenys Borrell i Tamarit. Dos, necessitem més espai verd. Molt bé, potser una de les placetes, potser les rondes, una o les dues, potser, però ojo, hi ha el metro, hi ha dificultats i tal. En tot cas, sí que demanem que voldríem que els espais verds tinguin entitat. Potser, si no pot ser en algun punt d'aquests, sí que apostem a nivell de barri pels interiors d'illes i jardins, que són més arrecerats i permeten funcionar molt més, o potser interrogant els terrats. Després, i això és en general, necessitem que els veïns i veïnes puguem ocupar el carrer i recuperar-lo, ja ho hem dit una mica, que no només sigui del cotxe, encara que sigui puntualment per trobar revetlles, fires, guanyar el carrer. Això es refereix a tots els carrers, no només els pacificats, perquè el problema de pacificar segons què vol dir portar a la gent a que faci les coses només en aquells carrers i no en d'altres. Consideracions, atenció,
en gastar molts diners en pedres, plataformes úniques, que no hi hagin pilons d'aquells horrorosos, i si no s'ha estudiat molt bé, també atenció amb l'orientació i des d'on ve el sol. Usos, no en parlo, però finalitat, conclusió, a part d'aquest voltant directe del barri, que entenem que s'ha d'aprofitar l'oportunitat dels tres espais més Tamarit, més Borrell, sí que entenem que s'hauria de plantejar més enllà d'una teoria un pla integral de l'espai públic del barri, i això no ho podem fer en tres setmanes, en dos mesos ni en tres mesos, sinó que entenem que s'ha d'estudiar més bé i s'ha d'estudiar sempre tenint en compte que el mercat no pot deixar de ser el centre i és el que fa de motor i de centre i de pol de tot el barri. Ja està, gràcies. Seiem allà. Controles bé això? No? Intentarem. A veure, ara és quan s'ha de dir... Espera, sí, presentacions diapositives. Bé, això funciona, no? La nostra presentació serà menys tècnica. Som la Pilar i jo, l'Isabel, que som veïnes del barri de Sant Antoni, més concret de la Ronda de Sant Antoni. I llavors és una mica, em sembla que en general, intentarem explicar idees que hem anat recollint dels veïns i veïnes del barri de Sant Antoni i que voldríem doncs, que també fossin un punt de discussió, de debat o de tenir en compte un cop doncs, desapareixi la carpa provisional de la ronda i els nostres espais del mercat. Llavors, l'excusa per parlar d'això va ser l'acció que es coneix com a Parking Day, que és una acció que es fa a nivell mundial. No sé si la coneixeu, és una acció que es fa el segon divendres del mes de setembre i una mica l'origen és ocupar places d'aparcament de cotxes perquè la gent, ja sigui entitats o de manera més individual, és una excusa per reivindicar més espais verds a les ciutats, menys contaminació, bueno, tots els criteris que una mica ja s'han anat exposant. Llavors, ja durant dos anys hem participat en el Parking Day, tant la Pilar com jo, i aquí s'hi han anat apuntant també altres veïns i veïnes del barri, ocupant dues o tres places de Ronda Sant Pau de l'inici. No? Llavors, aquí una mica, tant volíem, de manera simbòlica, la nostra acció aquí era començar a teixir de verd aquell espai. No? I amb aquesta excusa doncs, convidàvem a la gent a que portés un retall de roba i anéssim cosint al verd. Al mateix temps, també altres veïns doncs, reclamaven doncs, que els excusés als arbres, coses tan senzilles com això, que hi hagi planta. No? També era l'excusa per aquells dies doncs, plantar planta en els excusés. L'experiència és molt bona i passa molta gent. Aquí hi ha un grup d'avis i del centre de dia, em sembla que se'n diu. I era l'excusa per això, perquè s'aturés gent, perquè parléssim i a partir d'aquí recollíssim quines idees o com s'imaginen el barri. No? Bé, són imatges generals. Aquest any tornem a fer el Parking Day, hem demanat places per ocupar el mateix espai. I bé, us convidem a tots a participar-hi i en aquest sentit hem deixat alguns fulls informatius a l'entrada. No? Llavors, aquestes idees que recollíem amb el Parking Day va ser l'excusa per al segon any fer simbòlicament el que en vam dir a l'hora de les idees. Això ho expliques tu? Sí. L'hora de les idees, que és el que esteu veient i que va començar precisament, com diu l'Isabel, el Parking Day, va fer també que mitjançant Fem Sant Antoni continuéssim recollint propostes i idees de vosaltres, veïns i veïnes, que sou els que ens les hem fet arribar. I ho hem fet mitjançant debats al carrer, xerrades, etc. I tot el que vam anar recollint ho vam incloure en aquest ordre de les idees que heu vist. Algunes d'aquestes propostes nosaltres les vam vehicular perquè les expliquéssiu com a mercat, què hi faríeu a les places del mercat, què voldríeu fer, o bé com a Ronda Sant Antoni, que també trobàvem, com han dit les altres persones i ens ho explicàveu així vosaltres, que el millor era la seva pacificació, ja que la carpa provisional del mercat demostrava que no hi havia problema de trànsit als voltants. Es proposaven, per exemple, doncs, aquests exemples, no? Des de les places del mercat, un bosc per Sant Antoni,
seguint la traça del viver dels gines de la plaça de les Glòries, fer la migdiada sota els arbres per gaudir del temps lliure, jardins verticals al voltant del mercat, que existeix la possibilitat de veure que baixarà el CO2 en espais petits on poder-los incloure, cinema a la fresca, per què no poder fer-ho allà i recuperar, com deia el Pep, els carrers per als veïns i veïnes, que és el que necessitem, estiu és cinema a la fresca, jardineres amb arbres i flors, per completar-ho també, i moltes parts culturals que heu fet arribar, com per exemple la placeta de la música de la Cúpula Antoniana, augmentant la capacitat cultural del nou mercat, que puguin haver-hi vermuts musicals els dissabtes, els diumenges, que la Cúpula del Mercat pogués ser un lloc de concerts, de recitals íntims, potser podríem fer-ho a la planta de baix, on ara s'apunta. Propostes, per exemple, com la Carpa de l'Art, on existeixi un servei d'informació del circ, va ser una altra de les propostes que van fer arribar alguns altres veïns i veïnes. Plantes que a la tardor les fulles canviïn de color, conèixer la història del mercat del barri, que això ja sabem que ja s'està realitzant, però que nosaltres com a veïns i veïnes ens insistien que es pogués incloure. I després convidàvem a tothom a escriure, a pintar, a dibuixar, després obre una mica les propostes dels nens en aquest sentit. Pel que fa a la ronda, vols explicar-ho tu, Isabel? Sí, bé, una mica amb la mateixa línia, no? Doncs tornàvem a això, potser a banda de si s'ha de recuperar una part del trànsit, que entenem que hi ha d'haver-hi trànsit de serveis, d'urgències, etc., i donar entrada i sortida als que hi viuen, però per què no pensar en possibles espais que puguem tornar a recuperar, jocs per la peinada, paviments més tous, no? Amb herba, etc. O instal·lar alguns sistemes que puguem tenir, potser no hi podem posar arbres perquè tenim un metro o tenim una sèrie de serveis, però hi ha altres sistemes que permeten amb un poc sol doncs, també implantar una sèrie de vegetació que el que fa és fer l'espai urbà més agradable, a part de tots els avantatges ambientals que suposen. Bé, això són exemples d'altres ciutats, potser europees, no de fora, però que segur que es poden adaptar i si més no tenir en consideració pels nous usos i en el barri. I carrils de bicicletes, com ja s'ha dit, i que segur que ja està previst. Ara passarem a explicar-vos a l'altra part. Aquestes eren les propostes que ens feu arribar. Nosaltres insistim que són propostes que tots els veïns i veïnes ens feu fet arribar mitjançant els debats que hem fet al carrer, dins del Parking Day aquests darrers anys, us apropàveu i explicàveu i demanàveu, i per això s'incloïa dins de l'hora de les idees. Vam fer unes quantes xerrades en les que van venir persones que són veïns i veïnes del barri i que també són especialistes, entre ells Joan Riera de Vall. Us passem algun de les seves propostes que va donar també recollides de veïns i veïnes, com l'objectiu de tot plegat era naturalitzar amb bords i plantes ornamentals alguns dels patis de l'entorn del mercat per millorar la qualitat de vida i la biodiversitat urbana que tenim. En aquest sentit, sí, perdoneu, però hem intentat fer-ho, no som especialistes en presentar res, que som veïnes i hem fet el que hem pogut. Ho hem agafat de la seva xerrada, això. Per què naturalitzar l'espai? El Joan ens feia, amb el que li havia arribat de propostes dels veïns, un petit resum. Aquí el teniu, aprendre sobre horticultura, afavorir la biodiversitat, intercanviar informació, compartir experiències. Intentava incloure també la possibilitat de participació de les escoles del barri, que és molt important en aquest sentit i que podria incloure en alguna de les propostes que heu vist a l'hora de les idees. L'altra, sí. Seguim. I qui participava? Nosaltres com a veïns i veïnes del barri, els comerciants en les fruites i verdures, també restauradors de bars i restaurants que hi hauran, esperem que no siguin masses, la veritat, pel que fa a l'opció veïnal i d'aquesta necessitat de viure al carrer que dèiem. I passem. Ja està, sí. I la darrera de totes, que era finalment la proposta dels escenaris de futur dels patis verds, no? On pogués existir, per què no, un mercat d'intercanvi setmanal de planter i d'esqueixos per tota Barcelona, però on els veïns i veïnes poguéssim intercanviar-ho, això. I un espai d'aprenentatge sobre el verd per a les escoles i també per als veïns que fos pioner a la ciutat de Barcelona, on visualitzar campanyes de productes de temporada, que fos que després fos millor anar al mercat a comprar-ho, perquè hi ha estudis que demostren que quan més possibilitat de visualitzar el verd i sobretot el que dona un hort,
millor es compra després a dintre, no? Quan hi ha més mercat a fora, més a dintre es compra. És a dir, que d'aquesta manera també insistiríem en fomentar la compra al mercat, que és una mica doncs, el nostre objectiu i la nostra essència com a veïns i veïnes del mercat de Sant Antoni. Amb tot això, el que vam fer fa molt poc, alguns veïns i veïnes, va ser anar a veure una experiència de cobertes verdes per poder agafar idees que anessin bé al barri, que ara us explica la Isabel. Sí, a proposta d'una veïna del barri, doncs vàrem anar a la universitat, la UPC, no, la UPF, la Universitat Pompeu Fabra, allà darrere el on està, a part de la Ciutadella, i en allà el que ens van ensenyar era diferents, bueno, és com un espai que tenen experimental, una mica per veure diferents mètodes i diferents plantes que s'adapten bé amb situacions de poc substracte i un rec mínim, no? Llavors, tot això està com, bueno, tenen com monitoritzat per veure els avantatges ambientals que tenen, tant de fixació de contaminants com de reducció de temperatura per tema de tant d'aïllament d'edificis com altres avantatges, però bàsicament també ens interessava a nosaltres com per dir, a veure, que l'excusa de no posar arbres no sigui que no hi ha prou espai en el subsol, perquè actualment hi ha diferents tècniques que permeten doncs, que això sigui viable, no? Vull dir, aquí hi ha girassols, però hi havia altres parterres, que, bueno, altres cobertes de mostra, que hi havia plantes aromàtiques i bueno, que és una possibilitat per tenir un enjardinament amb un baix consum d'aigua, amb poc sol, però que els beneficis que comporta són importants. Finalment us direm adeu amb els dibuixos que els nens i nenes del barri van fer amb una d'aquestes activitats al carrer i veureu en aquestes imatges, aquestes són les propostes dels nens i nenes del barri, recollides per una de les activitats de Fem Sant Antoni, amb aquesta necessitat també de recollir totes les idees i propostes dels veïns i veïnes del barri, fer-les públiques i que vagin molt més enllà. I ells i elles doncs, han decidit que el mercat i el seu entorn hauria de ser aquest. I amb les seves imatges acabem. Contents i contentes de que el procés participatiu comenci a Sant Antoni. Bona tarda, sóc Pere Joan Rebatllat, que juntament amb Carme Riba som els arquitectes que per encàrrec de l'Institut Municipal de Mercats duem a terme la remodelació. I avui ara ens toca explicar en forma com d'evolució, jo també hem d'anar ràpids i ensenyant-vos tota aquesta seqüència, d'estadis o moments, jo crec que amb les prèvies ha quedat clar que el Sant Antoni és té un abast més enllà del mercat i que per tant els seus límits i les seves diguéssim, repercussions van molt més enllà de les pròpies parets. Té que veure amb places, té que veure amb carrers, amb mobilitat, són diversos mercats i per tant això cada vegada hi ha més, és més clar diguéssim, aquesta situació de que ha d'expandir-se o que ha de tenir uns límits més amplis. Aquesta és una situació inicial on, i després que les places, que ha quedat clar que hi ha dues places, la d'Urgell i la de Manso, molt caracteritzades per les entrades i els accessos a lo que és l'espai fossat, això qualsevol que us hagueu acostat ho haureu pogut comprovar, i que per tant estaran diguéssim, amb uns accessos temporalitzats, amb aquesta idea de pas públic per sota, i aquests dos espais, el de Tamarit i el de Borrell, aquests espais que recullen les antigues places de càrrega i descàrrega, triangulars que incorporen d'una manera diguéssim atenta les façanes del costat i fan aquests espais triangulars on hi són les rampes d'accés de tant la de Borrell com la de Tamarit i on apareixen òbviament el tema de tots els que hem vist de naturalitzar, d'activitats i del mercat dominical que apareix diguéssim com un dels obvis protagonistes d'aquests espais que envolten el mercat. Aquesta és una situació on treballàvem amb la hipòtesi normal de la Rotllana, intentant diguéssim, donar cabuda en aquest programa
doncs que ens havíem d'acostar, no, en aquests 440-450 metres lineals de disposició, diguéssim, del dominical, que això vol dir que, ara serem breus, les maneres de disposar-se, si en passadís, al centre, que amb aquestes situacions variades, el que intentàvem, i aquí no aconseguíem gaire, era no acostar-se excessivament a l'edifici patrimonial, és a dir, no mantenir sempre unes distàncies com de respecte i com de que permetin la visualització. Hi ha unes places, aquestes dues, on és més fàcil treballar amb peces més amples, i unes que justament pels forats que s'han hagut de construir per aquest espai públic és més complicat per la seva geometria treballar amb peces més àmplies. En aquesta primera situació és bastant, crec que és una bona manera per consolidar aquesta idea de rotllana. Crec que aquesta és una característica volguda i que és molt, autèntica, no?, del funcionament del dominical, el poder, en lloc de passar per davant de lo que anomenem les capçaleres o les façanes, aquests punts on el mercat s'incorpora en els xamfrans, passar, diguéssim, per l'interior del mercat quan estigui obert els diumenges i aconseguir aquest trànsit, aquesta situació que intenta explicar aquesta imatge, on la situació de les pèrgoles, de les marquesines a les places, doni continuïtat amb el creuament del mercat. També és una manera bonica com de fer participar el propi mercat, les places, amb una sinergia i amb una activitat conjunta. En tot això, en un moment d'aquesta evolució apareix l'espai fossat, que també heu vist, també coneixeu, però com una capacitat d'incorporar-se, no com a substitutiu, però sí com a complementari de l'oferta del dominical. És a dir, aquest espai, que òbviament té una capacitat polivalent i de funcionar de moltes maneres, una d'elles seria que pogués funcionar com a complementari en certs moments o com es cregui oportú, com un sistema, i aquestes són unes imatges que intenten mostrar diferents situacions i diferents cabudes i diferents i una mica l'atmosfera possible de com l'espai entre muralles, l'espai del fossat, no seria complicat imaginar-se que tingués també una activitat complementària amb la del mercat, bueno, que pogués complementar les disposicions perimetrals a les places amb aquestes en el seu subsol. Un altre escenari en el que havíem treballat és el de la col·locació o manteniment del dominical a la ronda. Sempre, des que apareix, diguéssim, l'espai fossat és sempre complementari a qualsevol de les solucions que van apareixent, perquè es jutja en principi com un espai positiu que no ha de ser únic, però en canvi sí que és una manera com de, amb certes condicions de temps o amb certes condicions de certs productes o en certes condicions, complementari i que millora la situació del dominical. A Ronda, en aquesta hipòtesi seria, pensant que de mobilitat o bé l'autobús passaria, diguéssim, per sota la carpa, o bé que la mobilitat permetria la no circulació en aquest tram. També hi hauria una solució que seria pensar en una carpa més estreta i que en retirada cap a una banda permetés als dos carrils la circulació d'un carril de bus i d'un de circulació per una banda. Tot això permet sempre complementari, i per això ho dibuixem d'aquesta manera, amb el que serien les entrades d'Urgell i les entrades des de Manso amb l'espai fossat. I la tercera d'aquestes situacions, que té a veure amb tot el que hem anat sentint, és la convicció cada vegada més de treballar amb la cantonada Borrell-Tamarit com un eix pacificat, com una situació amb plataforma única on això estiguin col·locats al mateix nivell el que són les places amb les voreres, i per tant el treballar fins al límit de les façanes. Ja no és, diguéssim, la illa del mercat, sinó que el límit és clarament les façanes del davant. Aquesta perspectiva permet probablement treballar amb una major dimensió, amb una major amplada. Aquí veieu una mica les rampes d'accés des de Tamarit i des de Borrell, aquestes peces que justament per fer aquesta doble coberta, una estreta que vindria a ser a resseguir la pèrgola de l'actual encant que està situat a Tamarit, i que els diumenges també se sumaria
al circuit del Dominical reproduiríem una situació molt igual a Borrell, per tant aquesta simetria, aquest eix coincidiria amb aquest eix pacificat, amb aquesta cruïlla, no? Tota ella a nivell, i aquestes dues peces augmenten per tant força la seva capacitat. Aquí us anem donant les capacitats a la dreta, però vindria a sumar aquestes dues situacions, mentre que a Manso també, i per intentar donar aquesta situació de continuïtat i de que les cobertes a tots els seus costats comparteixen, no? I tenen una certa, són sistemàtiques i tenen una certa manera similar de produir-se, van mantenint a Urgell ho alliberàvem de moment, pensant també que és el carrer on la geometria i les dimensions ho permet menys. També des d'Urgell es veuen ja i sempre s'endivina el recorregut i la manera perimetral com es circula, i les visions, diguéssim, i potser és el carrer on queda més visible el mercat i quedaria aquesta possible vista més sense pèrgola davant. La variant que ara aquesta és la doble banda a Manso, això seria possible, és una mica justet, ampliar una mica tocant la vorera. Aquí pensem que la plataforma única de moment en les hipòtesis de mobilitat, no, per tant aquí hi haurà tràfic, això ha de mantenir-se com un, per aquí passarà l'autobús, com abans ens explicava el Francesc, per tant aquesta és més possible de pensar en un tràfic restringit, aquesta de moment es pensa en un tràfic que s'ha de mantenir, i per tant això, però en qualsevol cas, és la idea de donar una, sempre aquestes opcions vindrien a ser complementàries amb l'espai fossat que abans us explicàvem. Aquesta és una imatge també del procés antiga, però que ve a complementar-se amb la, per explicar el que voldrien ser aquestes situacions d'elements lleugers, d'elements que no estiguessin tampoc molt a la vora de l'edifici patrimonial, cobertes que podrien, que el diumenge allotjarien el Dominical i que potser en altres dies poden també funcionar allotjant altres usos o altres requeriments. Sí, perfecte. I des de l'altra banda, la doble coberta que abans us explicàvem, la que recolliria l'existent, es posaria a sobre aproximadament de l'existent dels encants, sembla també que aquesta doble coberta, que potser podria deixar com retallar-se per deixar passar els arbres, implicar-se més, no haurien de ser construccions molt feixugues, haurien de ser lleugeres, que fossin capaces de apartar-se i d'adaptar-se a les situacions, i que això en cadascuna dels espais podria donar, tot i que no són estadis finalistes, són estadis que us portem a les dificultats, les oportunitats i les dubtes que tenen tots aquestes situacions per poder-les compartir i poder parlar-ho avui i incorporar totes aquelles coses que avui parlem. I crec que amb això acabo. Moltes gràcies per cenyir-vos el temps. Ara obrim un torn de precs, preguntes, comentaris, el que vulgueu. Són les 7:38, quasi 40, no tenim molt de temps, tenim uns 3/4 d'hora. Llavors farem una primera ronda, així com cada vegada fem una primera ronda, els ponents responen i si tenim temps farem una segona ronda. D'acord? Per tant, hi han paraules demanades? Un aquí, dos, 3, 4, 5, 6, 7... 8 i 9 i 10, ja m'estranyava, i 10, perdona, fem aquestes 10, 11, fem aquestes 11 i responen. El tema és que està bé fer-ho amb grupets petits perquè així preguntes i responen. Si us sembla, dividirem aquestes 11 en dos trossets, perquè és que si no les preguntes s'acumulen molt i la discussió és, sí, es queden sense respondre moltes vegades, d'acord? Llavors, perdoneu, sé que la mà aquí n'hi havia unes, fem-les d'aquí, una, dues, tres, quatre i cinc, i vostè sis l'havia aixecat abans? Avui m'hauré de posar més estricte que altres dies. Comencem per aquí. Ah, ja tens un micro, perfecte, mira, gràcies. Soc de la Junta dels Encants, la pregunta va dirigida a en Pere Ravellats. Ja sé que la presentació que s'ha fet és una miqueta somera, que es diu en castellà, però m'agradaria saber que el que s'ha presentat és evidentment el mercat dominical.
però què és el que tenim realment contemplat pel tema dels companys dels encants de l'exterior? Que sigui independent del mercat del llibre, perquè del que hem parlat no es dedueix, no sé, igual no ho he entès jo, però m'agradaria que ho expliquessis, si són independents una marquesina d'una altra, perquè això dona per suposat que el diumenge que està el mercat del dominical obert, nosaltres no podríem obrir. I vosaltres sabeu que tal com camina el món del comerç que per d'ara en endavant, doncs moltes vegades sí que hi ha oportunitats d'obrir moltíssims diumenges. D'acord? Gràcies. Aquí tenim una altra. Us demano, ha sigut molt breu, però us demano sisplau que siguem breus perquè així puguem participar totes. Vale. Gràcies. Bona tarda. Soc de la Ronda de Sant Antoni, comerciant. Estem patint des del dia 28 de l'1 del 2009 el tancament de la Ronda de Sant Antoni i amb això han pogut veure vostès dels canvis que hi ha hagut dels comerciants que han anat passant per allà, perquè s'ha fet molt de mal. Llavors, encara que està molt bé la proposta que han dit la Isabel i la Pilar de que posar un espai verd, posar qualsevol cosa, han de pensar que només el barri no és la Ronda de Sant Antoni. Li podrien donar més vida també anar cap a l'Avinguda Mistral, la Florida Blanca al final i després que n'hi ha molta gent gran de que m'estan dient de que clar, tenen immobilitat per agafar l'autobús. Són del Raval, que estan a la Ronda també, i no tenen la facilitat perquè el metro no els hi va bé, no els hi agrada de baixar. Llavors, el que volen és que almenys els serveis públics han de passar, ja que som un carret de primera, i han de tenir tots els serveis. O sigui que és una de les propostes que també podrien influenciar de que llavors, com deia el senyor Pere, i el senyor Josep Sala, de que Sepúlveda es treuria una miqueta a l'embús de tants autobusos, perquè passa també els autobusos que van a l'aeroport, i llavors es combinaria una miqueta el giro dels autobusos. Gràcies. Moltes gràcies. Aquesta senyora d'aquí, sisplau. Hola, bueno, jo visc al carrer Manso, no sóc comerciant ni tinc botiga, però vinc de part d'una paradista que té una parada de bisuteria al carrer Manso, o sigui, d'aquestes parades exteriors. Jo no sé si en les altres trobades que s'han fet s'ha parlat de les parades que hi ha exterior al carrer de Manso. Com quedaran totes aquestes parades? Vull dir, aquesta noia que té aquesta parada de bisuteria m'ha preguntat, diu, pregunta com quedarà això. Molt bé, gràcies. Ara, aquesta senyora, sí, i després el Joan, i després aquell senyor de darrere, i tanquem aquesta primera ronda. No, no, és que n'hi ha moltes més. He dit que farem dos grups, si us sembla bé, perquè si no, no... Jo és la primera vegada que vinc i bueno, em costa una mica, o sigui, entendre els plànols, però sí, vull dir-te una cosa, per exemple. Una mica més el micro. El que no vull. No vull que el mercat de Sant Antoni sigui com a la boqueria, o sigui, que la gent que vulgui fer-se un suc de taronja, que se'l faci a casa seva. Això. Després, les illes que jo penso que penseu vosaltres són com el del carrer Enrique Granados, allà darrere de la universitat, coses així, que això em sembla bé. Després, dintre del mercat, que les parades tinguin un sentit comú, perquè quan has d'agafar la compra, moltes persones no podem, que hi hagi bancs dintre del mercat, després pensar amb els autobusos, tenim la Gran Via que està al metro i el paral·lel que està al metro la línia 3. I després, o sigui, és un tros bastant llarg d'un lloc a un altre. S'ha de pensar amb els autobusos. I després, o sigui, molta facilitat per a les persones que anem amb bastons, perquè cada dia són més. No sé, també... Bueno. Moltes gràcies. Mire, només recordar que avui parlem de l'entorn del mercat i que si voleu fer més propostes us convidem als grups de treball i apuntar-vos a tots els dies que estan proposats. Gràcies. Joan. Hola, sóc el Joan, habitual d'això. A veure una cosa, aquest dilluns vam tenir una reunió doncs, per agafar, acostar postures i tot això, al final s'ha acabat en no res, o sigui, cadascú segueix amb les seves, no sé com teniu la vergonya d'agafar i dir doncs el mercat pot ser això, això o això. Dic, a veure, suposo que és una cosa que ens hem d'entendre al Dominical, en l'Institut de Mercats, en l'Ajuntament, amb el Sunsun Corda, però el que no podeu fer és agafar i a la brava dir doncs
aquí trieu un mercat per aquesta gent que s'hi guanya la vida. Diu, no, a mi això no em quadra, eh? És una qüestió de respecte, si no et sap greu. Que jo sàpiga. Una altra cosa, que jo sàpiga, el 22 d'abril es van trobar el teu xiringuito, rotllat, el teu xiringuito, allà a Rambla Catalunya, molt maco, i allà es parlava de 600 metres que us havia dit el regidor, l'Agustí Colom, de mercat. Heu començat a deixar caure torpedos de 500 metres repartits a dalt i a baix. Dic, això, hi ha algun canvi amb aquestes històries? Algú ha decidit carregar-se el mercat dominical? Tampoc vos importa la cultura? Me cago en dina. És que, dius, és que jo estic flipant en tota la història. Tu ni vas ser a la reunió de dilluns. En Torrada sí que va ser, i algú més que hi ha per aquí. Però, i que veure, van sortir dos companys que estan molt emprenyats de la Junta. O sigui, el tracte que estem tenint és allò que dius, és que som l'última merda de Barcelona. Sisplau, a veure, ja ho sé que la cultura no li interessa a ningú. Ja ho sé que no li interessa a ningú, però tot és agafar i dir, sou l'últim que hi ha. A veure, repeteixo paraules de la regidora i presidenta de l'Institut de Mercats de Barcelona, la Montse Ballarín. Aquesta tarda vas de venir cap aquí i ha agafat el vídeo amb el que va dir el primer dia. El mercat no són les construccions, són les persones. Són les relacions que es generen entre les persones. Tot això és literal, el que va dir. El seu valor està en la dinamització comercial, cultural, de molts tipus. Es deriva de ser un punt de trobada entre les persones i, en tot cas, l'arquitectura ha d'estar al servei d'això i no al servei de l'arquitectura. I el que esteu fent és buscar a veure on arraconem aquesta colla de penjats que es dediquen a vendre llibres. A veure, esteu buscant les mil i una històries per agafar i fotre's amagant-se. El carrer Urgell és de pas, que quedi molt maco, que es vegi un mercat. Que bonic, amaguem el dominical. Amaguem-lo, que fa vergonya, que és lleig. Hòstia, sisplau. A veure, el mercat dominical sempre ha donat la rodona. És un sistema de venda molt raro, molt curiós, empipador si vols, però és la tradició que tenim. Aleshores, sisplau, una mica de respecte. Fa més d'un any que estem demanant les mides exteriors del mercat. No ens les doneu, no sé per què. Trenqueu el mercat en trossos diferents. A veure, aquí un tros de mercat, allà un altre i aquí un altre. I busqueu-vos la vida. Dic, no, això no és el dominical. El dominical és un material, és una manera de vendre, és un tipus de gent molt concret a la que va allà. Respectem aquesta tradició. Només hem demanat mantenir la tradició de fa molts anys. No demanem res més. No demanem res més. Respecte, gràcies, Joan. Gràcies. I aquí l'última i contestem. Soc comerciant de la Ronda de Sant Antoni i veiem això com una oportunitat fantàstica. Teniu en compte que la Ronda hem patit a l'operació del metro durant dues vegades, ha estat molt castigada i ara per primera vegada se'ns obre una oportunitat de que des del punt de vista de l'Ajuntament pugui enllaçar tot el que és el centre que està tan conglomerat, els museus que hi ha, que baixi cap a la Ronda i vagi al mercat i ampliar el centre de Barcelona, que tot s'està congregant amb una massificació al portal de l'Àngel, i aquesta diversificació de portar gent del centre de Barcelona passant pel Museu del Macba, baixant per la Ronda i per arribar al mercat, que per mi arquitectònicament és un dels millors d'Europa, serà, i que la gent es desplaci des del centre de Barcelona cap a, una mica cap al barri de Sant Antoni amb una altra personalitat, no el centre, sinó tot el que esteu definint. Nosaltres, des de la Ronda de Sant Antoni, que hem estat molt castigats, veiem una oportunitat perquè sigui gent de pas i pugui establir-se el comerç de proximitat. El comerç és vida. Si tu visites una ciutat, jo la primera vegada que vaig sortir i vaig anar a París i vaig veure el diumenge, no em va agradar gens, quan vaig veure el mercat, els mercats i els comerços amb els dies de cada dia, és vida. I aquesta vida pot donar-se amb el mercat de proximitat, que seguint des dels museus baixi per la Ronda i culmini amb el centre del barri. Barcelona i l'Ajuntament així ampliaria Barcelona, no solament amb un centre comercial, sinó que s'ampliaria. I tot el barri guanyaria, seria gent que passaria i donaria vida.
i vindrien més oportunitats de comerç de proximitat. Tot l'altre em fa molta il·lusió i crec que està molt bé. I respecte al dominical, crec que ha estat tota la vida i va lligat al voltant del mercat. Sisplau, el dominical té que existir i té que estar, però va lligat a la quadratura del mercat. Sempre ha estat allí, de petit sempre he anat a buscar cromos allí. No voldria anar a buscar cromos a la Ronda, allà dalt de tot, ni al carrer Urgell, sinó al mercat, de la manera que n'has posat aquí. Crec que es pot compaginar tot i li donaria una diversitat al barri de Sant Antoni que seria diferent del centre, i Barcelona ampliaria el centre i prou. Moltes gràcies. Fem una ronda de respostes i llavors continuem amb les paraules demanades. Sí. A veure, el que sí que crec que hem de prendre perspectiva, que lo interessant és arribar al 30 de setembre i que tots estem contents i a gust amb la solució. I avui, vull dir, ja portem quatre dimecres i és l'etapa informativa, encara no és la deliberativa, i està molt bé, i en aquest sentit jo crec que hem de tenir aquesta tranquil·litat. Jo entenc una mica algunes queixes en aquest sentit, però també heu de pensar que d'alguna manera avui per primer cop posem en comú mercats amb urbanisme. Ha vingut la gent de l'Ajuntament d'Urbanisme, nosaltres som el districte, assegurem aquesta continuïtat, però això és important. Llavors, jo sí que valoraria, que entenguéssiu, que nosaltres li donarem molta importància a tot aquest procés participatiu que farem el mes de juliol, la reflexió a l'agost, al setembre, que per tant en aquesta lògica anem. Del debat que hi va haver la setmana passada, es va començar a sortir una idea, que és, jo vull transmetre una idea també pedagògica per entendre. És a dir, el mercat abans de fer el mercat provisional, hi havia el mercat del fresc, que estava dins de l'edifici, i el mercat del mercat dels encants i el mercat del llibre, que estaven donant la volta a l'edifici. Es fa la proposta, que amb la proposta guanyadora de l'equip, i aquí va haver un petit divorci, jo així en plan una mica de símil, és a dir, els dels encants es van divorciar del llibre, i es van casar amb els del fresc i se'n van anar cap a dintre, i llavors els del mercat doncs van quedar abandonats. Després apareixia allà una nova querida, no sé, són els encants del carrer. A veure, faig una mica de conya, però sí, llavors jo el que veig és que abans de la situació que hi havia abans del 2008, era que llibre i encants anaven combinats, perquè uns dies obrien els encants i el que no obria els encants obria el del llibre. Llavors, en el moment en el que passen a dintre, hem de tornar a casar amb algú. Per tant, contestant a la pregunta que dèiem, haurem de trobar una resposta, no sé quina, però crec que el sentit comú ens porta que les pèrgoles que es construeixin seran per acollir els encants del carrer i el llibre. No sé quina és la solució, però que segur que ha de passar per aquí. I a més, com que el llibre ocupa molt el diumenge, molt més, aquelles que no ocupin els encants també o es deixen lliures o es poden ocupar per activitats comunitàries o pel que decidim. Però el que sí que està clar és que no farem unes pèrgoles pels encants i unes pèrgoles pels llibres. Han d'anar junts i casats. Com ho arreglarem? No ho sé, però haurem de posar-nos d'acord. Aquesta és una mica la línia amb la que anem. Jo penso que llavors, a partir d'aquí parlem-ne, tenim dos mesos i penso que és important en quant a sentit comú. Jo crec que és una mica el plantejament que nosaltres fem. Segona, quan es parla de Ronda Sant Antoni o potser més Avinguda Mistral, perdoneu, quan es parla de Ronda Sant Antoni o Avinguda Mistral, em sembla una qüestió pertinent. Jo aquí estaria molt d'acord amb la proposta que ha fet el president, el Pep Sala, que dir, nosaltres prioritzem Avinguda Mistral, Tamarit, Borrell com els llocs per guanyar espai. També el tema de la pregunta que han fet sobre els busos que van a l'aeroport, nosaltres comencem a dir que algun dia haurem de fer un carril bus al carrer Aragó perquè per allà passin els busos de l'aeroport,
passin per Aragó, Gran Via, i alliberem Sepúlveda, que s'ho mereix. Aquesta és una altra línia amb la que estem treballant, contestant a la pregunta de la companya. Amb el tema d'Avanço i Botiga, que es posi tranquil·la, és a dir, en principi, de les diferents dibuixos que s'han posat, la pèrgola del carrer Manso es manté. No sé en quin format, i és el que hem de decidir, i ens posarem d'acord, no sé com, però el que sí que ja està clar és que hi haurà pèrgola al carrer Manso, n'hi haurà al carrer Tamarit, que ja hi són, i a més es posen aquestes tres possibilitats, i que és el que hem de discutir. Per tant, Manso es mantenen, però això sí, els direm que hauran de compartir el diumenge i veurem quin és l'acord que fem. Bé, amb el tema de... No vull que el mercat de Sant Antoni sigui un suc de taronja, un mercat de suc de taronja. Això ha sigut un debat que ja hi va haver el dia del mercat i semblava que hi havia bastant acord comú amb la gent del Fresc i tal, que tots tenim voluntat de que no sigui així. De fet, no? Penso que va ser la presidenta del mercat del Fresc i més crec que tots vam quedar bastant convençuts d'aquest tema. Llavors, en quant als bancs dins del mercat, penso que és una bona referència. Amb el tema dels autobusos, el sentit comú ens diu que el parell Urgell-Villarroel han de funcionar i seria bo que arribessin fins al mercat. Hi ha dues possibilitats, que anessin per Sepúlveda i baixessin per Viladomat. Llavors hi ha gent que diria, però això va a favor de qui? Dels que volen fer un mercat de Sant Antoni més alliberat de tot. I els altres que diguin, no, és que jo vull una parada molt a prop de la Cruïlla entre Manso, Urgell i Ronda. Això vol dir que els de Villarroel haurien de baixar per un tram de la Ronda Sant Antoni des de l'alçada de Tamarit i anar per Manso. Hi ha aquestes dues possibilitats. Llavors, jo crec que el procés participatiu posarà en evidència que es vol una cosa o l'altra i per qui anirem. És a dir, el Villarroel, l'Urgell, l'Urgell sempre pujarà, però a Villarroel hi ha dues possibilitats, que baixi per Sepúlveda i baixi per Viladomat, o que baixi fins a baix, a Villarroel, fins a la Ronda, vagi un tramet de Ronda Sant Antoni i se'n vagi cap a Manso. Aquest seria una mica el plantejament. I això és un dels debats que hem de decidir aquí de com ho volem. Sí, però aquest argument es podria fer a Gràcia, i a Gràcia tenen molta distància, la gent tampoc es queixa tant. Sí, tenen l'avinguda del carrer Gran de Gràcia. Llavors, per tant, però això és el procés, això ho farem entre tots, és una decisió entre tots i precisament aquest és el tema. En cas del mercat del llibre que comentava el Joan, a veure, nosaltres sí que pensem que hi ha un respecte, que tenim clar que pel cas, pel mercat de Sant Antoni, el mercat del llibre és clau i volem un bon futur pel mercat del llibre, això ho tenim clar. Jo almenys, jo t'ho vaig transmetre i crec que hi trobarem la solució. No serà cap de les tres. Hem d'anar caminant i avançar més. Vau fer la reunió l'altre dia i crec que el pas diferent és que ara doncs, apostem clarament per sortir en el carrer. És a dir, el poder pacificar els carrers ens permet tenir més llibertat. I bueno, llavors, a partir d'aquí, jo trobo que sí que està clar que en aquest procés deliberatiu que farem abans és a dir, que espero que amb el temari que ens han plantejat, penso que és el 19 de juliol, no? Abans del 19 de juliol s'ha de fer aquest treball perquè trobem aquesta solució que una mica una o dues alternatives que convencin, evidentment, a la gent del mercat, dels tres mercats, amb l'Ajuntament de Mercats, i llavors a partir d'aquí, vist una mica el que ha sortit avui. Per tant, aquesta reflexió és la que fem. Pel tema dels 600 metres lineals, doncs això parlarem amb mercats. I evidentment defensant la regidora, i totalment d'acord, nosaltres som les persones, i jo hi crec molt, amb el jo he anat molt, he fet treballs, he comprat moltes coses al mercat, per tant, per mi crec que és important. El tema de la Ronda Sant Antoni comerciant, el tema museus, ronda, mercat, bé, anirem definint i una mica la voluntat és que la ronda també és un tema. Això sí que us faig una referència. La Ronda Sant Antoni és una via de ciutat.
no la podem decidir només els del barri de Sant Antoni, també l'hem de decidir amb els barris del Raval. El Raval i Sant Antoni, un dia hem de fer un procés participatiu de ciutat i també amb els arquitectes de la ciutat, de l'Ajuntament, que hagin estudiat les propostes i acabarem de definir la proposta. Però sí que necessitem un input pels de Ronda de Sant Antoni on volem el mercat del llibre. Si el mercat del llibre no va a Ronda de Sant Antoni, per la cara que feien, veig que no... Vull dir que, doncs llavors ens enterem. I llavors Ronda de Sant Antoni s'allibera i a partir d'aquí s'ha d'anar treballant des de Casa Gran amb aquest tema. Però bé, hem de parlar i aniran sortint els temes. I finalment, pel cas del Dominical al voltant del mercat, nosaltres continuem defensant això. Però vull dir, què vol dir això? Doncs no serà el d'abans del 2008. Serà una altra cosa, però anem a definir que ens quedem a gust. És una mica la... No, bé, el de la resposta, em sembla, dels encants ha quedat clara també amb el que contestava el... No? Hi trobarem. Sí. Que sí, que sí. Que sí, que sí. Jo només vull dir que el que... Que el grup... No parleu quan no... És que hi ha moltes paraules demanades. I... Una aclaració. Quan els has explicat el símil del matrimoni o del divorci, en aquest cas, sàpigues també que la marquesina que està utilitzant, a veure, no defensaré el mercat del llibre perquè l'amic Joan ho ha fet perfecte. Molt breu, bueno, és igual. Només diré una cosa, que la marquesina aquesta, que ara en aquests moments estan utilitzant els videojocs, és, per tant, ja els encants ja els hem cedit temporalment. L'únic que estem demanant és que, evidentment, en el futur projecte podem coincidir tots el mateix dia. El que es va demanar quan es van fer els protocols, que els mercats siguin interdependents e independents al mateix temps, res més. No, sí, breument, que les solucions que us hem ensenyat no són finalistes, no són opcions. He dit que era una evolució d'uns moments perquè tothom pugui saber les dificultats i cap a on anem i que per altra banda ara no és el moment, però òbviament, en resposta al senyor Joan, òbviament el mercat dominical no està arraconat. No passo la diapositiva i no us ho torno a ensenyar, però no està arraconat i és molt present i segurament pot millorar i el millorarem. Però diguéssim que hi ha una presència, inclús un carinyo perquè forma part de Sant Antoni i òbviament ha de tenir les condicions millors. I en quant a les dimensions d'això, algunes de les opcions sobrepassen els 600 metres demanats. Comptant amb l'espai fossat, jo m'agradaria tenir més temps, no és el moment, per saber tantes i tantes preguntes concretes, perquè no hi ha, diguéssim, més que unes exabruptes i un suposat manca de respecte, les dimensions, la perimetralitat, la situació, és tota, és continu, és una rotllana, està dins la illa, és a dir, hi ha qüestions que són indefugibles, però està bé i es pot millorar i ho millorarem amb la vostra opinió i encantats de millorar-ho i fer-ho al vostre gust. Perfecte, continuem amb les paraules demanades. Una, dues, tres, tu també? Quatre, cinc, per allà dalt també n'hi havia, sis, no, abans era el de baix, set, vuit, tanquem aquí. Aquí era el primer. I després intentarem fer una tercera ronda. Sí, perquè avui... Aquest senyor de la camisa... vostè també? I aquest senyor. Sí. Hola, us coleu, sisplau. Bona tarda, soc veí de l'Avinguda Mistral d'aquí de Sant Antoni i volia fer unes preguntes. Primer, a les superilles, volia saber si s'ha calculat, s'ha tenit present, que si hi ha uns eixos principals, estàs desviant un trànsit que està repartit pels diferents carrers per un només, per uns eixos principals. Això recarrega molt els trams principals. Jo s'ha parlat aquí del model del carrer Enric Granados, potser que aquest model seria millor que uns eixos principals. No sé si ens podríeu donar alguna dada. Després el Francesc Magrinyà ha comentat la cruïlla de Borrell amb Tamarit, doncs com una cruïlla per fer una plaça. Amb aquesta cruïlla i les illetes de Tamarit i de Borrell, les places,
Aquesta seria una gran plaça, una gran zona verda que quedaria per l'ús de tothom, no? És a dir, pacificar el carrer Tamarit, pacificar el carrer Borrell, dona molta potència a l'entorn del mercat. En relació amb això, el carrer, la Ronda Sant Antoni hauria de tornar a recuperar el seu pas dels autobusos, és a dir, no necessàriament com una via tal com la veiem abans, amb dos carrils per sentit, sinó que bueno, estic parlant d'un transport públic, d'un carril, doble carril de busos, i queda una amplada de voreres molt potent també per l'ús del Sant Antoni, del Raval, i aquí potser que també es guanyarien molts metros per fer d'altres activitats, com per exemple posar el dominical. En aquest sentit, jo fins a que es va començar la remodelació de l'edifici, jo no coneixia com era la façana de l'edifici. És a dir, al voltant de l'ASPA hi havia una tanca, em perdonareu els del dominical, si us plau, jo no sabia com era la façana de l'edifici. Jo coneixia una tanca de color verd amb unes lones, amb uns toldos, i ara crec que amb la remodelació, amb la despesa de diners que ens ha costat fer aquesta façana, trobo lleig, com a mínim, amagar aquesta façana un altre cop. No crec que posar marquesines i altres tipus d'obstacles que amaguin la vista d'aquest edifici nou remodelat sigui una idea, com a mínim, urbanísticament, arquitectònicament, millor. Perdoneu, la opinió. Gràcies. El senyor de la camisa rosa, com que no us conec... Sí, jo vull fer dues preguntes. A veure, la primera pregunta és, o sigui, jo vic entre Florida Blanca i el carrer Villarroel, entre Florida Blanca i Tamarit, pel que veig el carrer Tamarit quedarà tallat, serà peatonal, pel que heu explicat. Llavors, jo m'agradaria saber quina sortida tindrem els que vivim aquest tram per sortir amb el cotxe cap al carrer Urgell, que quedarem totalment tancats. Més a prop al micro, sisplau. Això és una pregunta. La segona pregunta, el carrer Bici. El carrer Bici, a mi em sembla que al costat del mercat, en doble sentit, és un autèntic perill el carrer Bici. La gent va comprar i com que el carrer Urgell tira cap amunt, ningú mira a l'esquerra, tothom mira a la dreta. Les bicicletes baixen per l'esquerra i és un verdader perill. Jo demanaria que es mirés a la Ronda Sant Antoni de ficar carril bici i el tram del carrer de davant del mercat del carril bici mirar d'anul·lar-lo, perquè per mi em sembla un verdader perill, perquè ja dic, la gent sempre mira cap a la dreta, que és com puja el cotxe, però les bicicletes baixen per l'esquerra també. I tu no travesses, com que no ve cap cotxe, i pam. Aquestes dues preguntes. Molt bé, perfecte. Aquí n'hi ha una altra. Molt ràpid, no volia ni parlar avui. Però bueno, és simplement des de Plataforma de Venedors dels Encants donar totalment el nostre suport als companys del Dominical, desitjar que es trobin solucions consensuades per tots i dintre d'aquestes solucions, si ells han dit que se sentien a vegades menys tinguts, doncs imagina't el que pensen els nostres companys del carrer. Els nostres companys del carrer, fins al dia d'ara, d'avui, tenen molt poques propostes, ningú dona solucions, com deia la nostra companya Begoña, quan surt el mapa del mercat, quan surten els planells, les parades, el carrer no surt ni dibuixat. I us demano, si us plau, que els tingueu en compte, que tot el que s'hagi de fer de les parades d'exterior se'ls tingui en compte, que es tingui en compte els encantistes. Perfecte, gràcies. Aquí. Muchísimas gracias, Joan. Soy Begoña Gutiérrez, soy una paradista de la calle Manso. ¿Qué es San Antonio? Es un mercado, ¿no? Un mercado, ¿y qué es lo que tiene de especial? Que son tres mercados en uno. Encantistas, fresco y dominical. Y dentro de los encantistas hay un hermanito que es el patito feo, que son las paradas de la calle, que no han salido aquí hasta que un niño las ha dibujado en un dibujo. El único consentido común ha dibujado una parada con unos chorizos y un fuet
y a continuación ha dibujado el mercado en el fondo y las paraditas de la calle. No lo he visto en 8 años de obras, en ningún mapa. Ni en esto que se los ha presentado ahora se han visto nada de la calle. Sí, del dominical, gracias a Dios. El fresco estaba más o menos solucionado. Mis compañeros de la carpa estaban solucionados. El dominical está así, así. Pero los de la calle es tremendo. Yo no sé, señor arquitecto, somos gente que llevamos trabajando en la calle. Yo tengo a mi tía que se jubiló con 80 años, más de 50 años en la calle. El mercado de San Antonio empezó en la calle, llegaba hasta la Gran Vía. Es lo tradicional. Si quitan la calle para que se vea bonito la fachada, vaya mierda de mercado. Un mercado como 40.000 y uno más. ¿Vale? Somos familia, somos personas. A mí, otra cosa, los comerciantes nos quieren a los paradistas de la calle. La calle está más segura con nosotros. Yo tengo enfrente una agencia con viajes, una joyería, un bar, que está más seguro cuando yo estoy puesta que cuando no. Yo tengo relación con todos los vecinos de la calle Manso. A mí me vienen señoras a sentarse a mi parada porque están cansadas. ¿Vale? Y que no se tenga este respeto por la calle después de 8 años de mierda, polvo, ruido, que solamente los vecinos que están ahí saben lo que hemos pasado. Esto es indignante. Y encima no hay un proyecto. Tiene que haberlo ya. Y no un techito con unos toldos de otro color más bonito. No. Tiene que haber algo ligero, liviano, estoy de acuerdo, que no sea un monstruo en la calle, que sabemos que no puede ser. Que sea algo adecuado, que se las imaginen, que se lo ocurren, que innoven, que no nos pongan unas paradas como hace 30 años que estamos así. Y que sea muy bonito para gente como este señor, que es muy especial, no pueda ver bien todo el mercado de San Antonio. No, no esos toldos verdes feos. Y nada más. Gràcies. A darrere, ara ja a les escales. Ah, aquesta senyora, sí, aquesta senyora també estava. Perdona. Hola, soy Teresa, soy vecina de la calle Urgel y entre una de las cosas que tenía que decir que hemos padecido la estructura del mercado, estoy a favor completamente del dominical, lo he vivido desde pequeña, siempre he vivido en el barrio. La tercera opción que daban, no sé si la he entendido bien, que era poner una otra especie de estructura al lado de las fachadas de las tres calles. Entonces, bueno, a pesar de, yo os quiero en la calle, pero lo que son las estructuras supongo que no serán como la de la calle Urgel, ni mucho menos, porque la hemos padecido, eso es lo más horroroso que nos ha podido pasar durante estos 8 años, los vecinos no vemos la calle y por eso que supongo que esto, no vemos el momento en que lo quiten, contamos los días, y entonces que si puede ser, si se llega a hacer este tipo de estructura alrededor del mercado, que sea una cosa agradable, por lo menos a la vista, y limpio, esto es lo que quería decir. Con respecto a los autobuses, este cambio de autobuses, a mí me está tocando padecerlo. Yo antes me movía fácilmente en autobús, no llevo coche, no me gusta. Y actualmente, para desplazarme de un sitio a otro, lo que hacía con un autobús, ahora tengo que hacer 2 y 3. Hoy por hoy me defiendo, subo, bajo. Yo veo a la gente mayor, que este cambio de autobuses me parece que ha sido catastrófico. A día de hoy, a lo mejor la gente que crezca con este sistema estará encantada. El tema este del autobús del aeropuerto, para mí el que pase por la calle Sepúlveda me da una accesibilidad al aeropuerto que me parece increíble, de la cual estoy disfrutando. No sé si es un tema, como has dicho, de aligerar la calle Sepúlveda. No sé si el tema del autobús, de que pase el autobús del aeropuerto por la calle Sepúlveda, es tan sumamente importante que haya que llevárselo a la calle Aragón
para dejarnos a nosotros sin el autobús del aeropuerto. Claro, nunca llevo el gusto de todos, ¿no? Luego otro tema era el tema, como tú has dicho, que la gente sale cansada del mercado, la gente sale atolondrada, la gente sobre todo mayor, y no hay ni un triste banco alrededor donde poder sentarse cuando se sale con la compra y te quieres sentar ahí un rato, o cuando sales a dar un paseo, el poderte sentar en la calle. Solamente hay los bancos que se han puesto en el paralelo, en una explanada horrorosa, con dos banquitos allí individuales, que no hay quien se siente porque en el invierno hace frío, un frío que te mueres, y en el verano no hay ni un árbol que pueda sentar allí y te torra. Entonces, a ver si puede ser que se coloquen unos bancos alrededor del mercado donde la gente, cuando va de paseo o cuando sale del mercado, se puede sentar. Moltes gràcies. Ara hi ha tres paraules més, quatre. Hi haurà una altra ronda, eh? No, primer en aquests nois d'aquí. No t'he vist abans. Seré brevíssim. Només és sobre el tema de les superilles, les futures superilles planificades i la nova xarxa ortogonal d'autobús que, si s'aplica al sistema de les superilles, quedaran una mica distanciats l'anada i la tornada d'aquestes línies. És tot, és tot. D'acord. Els dos de dalt i després aquesta noia. No, yo solamente quería preguntar si estaba contemplado, que se habló en su momento, algunos almacenes o estructuras para guardar el material del mercado, tanto en Cantistas como nuestro, o seguiremos con el mismo sistema de carros de los almacenes como están ahora en Aragón. Y si había algo previsto, algún tipo de... Porque me parece que esas estructuras se contemplaron en algún momento. Vale, gràcies. El de dalt. Hola, jo volia preguntar, perquè a mi és que després d'escoltar tot el que estic escoltant és que em dona la impressió de que les coses ja estan totes fetes i no tenim, els encantistes no tenim opció a opinar de res, sinó atragant-se en el que es posen i aguantant-se. Vull dir, just. Mira, ja. Hola, jo vull parlar com a veïna. He viscut tota la meva vida a Sant Antoni. Els meus pares van néixer a Sant Antoni i els meus quatre avis a Sant Antoni. Actualment he viscut a tres pisos, ara estic a la Ronda Sant Antoni. I és molts anys de degradació de la Ronda Sant Antoni i d'alguna manera els veïns n'estem farts d'aquesta degradació. Hem de dir els comerciants també, però clar, jo no sé si els comerciants tanquen la botiga i se'n van a casa. Els veïns ens quedem. I tenim... No, estic completament d'acord. Tant per el que és el comerç com per el que és els veïns, ha sigut un desgavell. La senyora deia que sortia al carrer Urgell i no veia el carrer. Llavors fa, no sé si són 8 anys, 7 anys, ja no me'n recordo. La meva filla no coneix a la Ronda Sant Antoni sense la carpa. Aleshores, estem molt farts i el que no voldríem és que en un futur, no em puc imaginar sense passar un autobús per allà, sense poder parar un moment un autobús i anar amb un carret i entrar amb un autobús o amb un taxi si és necessari que vas a l'aeroport o perquè hi ha un malalt a la nit i l'has de portar amb un taxi a lo que és a l'hospital. No estem deixats a la mà de Déu. Jo el que us demanaria és que tinguéssiu en compte, sisplau, mobilitat per la Ronda Sant Antoni, que allà sí que hi ha bancs. Hi ha bancs però no es fan servir per les persones de la carpa que surten del mercat per seure. Es fan servir els pobres que no tenen on dormir i dormen per la nit. Això és la realitat de la Ronda Sant Antoni. Jo surto a les 7 i quart del matí per anar a treballar i em fa por. Em fa por. I el canvi de torn, que li dic jo, perquè abans és quan entra la gent del mercat, la gent a la nit fa por. I el tema de la prostitució. La prostitució. Si posem allà una zona verda, allò serà... Bueno, no quiero ni imaginármelo. O sigui, jo demano que pugui passar la policia, que puguin passar els Mossos per allà de tant en tant, que estan oblidats també perquè s'hi fa por amb ells també. Hi ha merder, no volen lius, deuen pensar ui, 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 me quiero escapar d'esta zona. Sisplau, penseu en la Ronda Sant Antoni. És molt bé que sigui una zona amb poca circulació, amb dos carrils, però sisplau, no feu una zona verda allà, no feu morts, no feu morts perquè serà horrorós, perquè aquests sorts... És que no arribaran, és que és impossible. Siguem reals, passegeu un dia per allà, si us plau, però no a l'hora del migdia, a la nit. El comerç tanca, s'estan convertint, les botigues s'estan degradant, quan abans era una zona que
tenia una riquesa comercial. Almenys ho he viscut així, tinc 55 anys i sempre he viscut allà. Un moment. Ara hi ha una sessió, hi ha un, si voleu respondre. Sí. A veure, el tema del de que han comentat a la reflexió i de dels surt una mica el tema dels autobusos. Per això fem el debat, val? Ja el que he dit, si és el vertical és Villarroel amb Urgell, estan molt propers, per tant, l'anada i la tornada estan properes, per tant, no això que havia dit algun company amb això. Apareix el tema d'amagar la façana, que s'ha de considerar, i apareix el tema de la cruïlla, que també és un tema a considerar, poder guanyar alguna plaça. Abans el Pep Sala ha parlat de guanyar alguna plaça, doncs ara podem guanyar una plaça, i a la plaça del Raspall, la plaça de Casanovas, allí apareix un espai, apareix una cruïlla de dos carrers pacificats, per tant, tenim potencials. En quant al doble sentit de les bicicletes, la consigna que tenim com a ajuntament és que a la llarga volem fer carrils d'un sol sentit. Anem cap aquí. Llavors, el més normal és que Urgell sempre pugi i potser hem de buscar una baixada. I aquest és per on treballem. Però vull dir, nosaltres, en principi, ara ho estem treballant, no tenim la solució, però en el cas de l'Eixample hem de fer aquest debat de les bicicletes perquè el necessitem. En quant a la plataforma, a veure, jo us dic una cosa, soc urbanista, us dic que el col·lectiu que hi guanyarà més amb aquest canvi seran els dels encants dels carrers, segur. Són els que hi guanyaran més. Per què? Perquè arreglem els carrers i posem les parades. Són els que hi guanyaran més. Llavors, el que sí que és veritat, això també ho entenem, és que del 2008 al 2017, doncs són 9 anys, no? I doncs això és veritat i es reconeix, hi ha una penalització. Estem al final del trajecte, fem-ho bé, perquè, i quina és la cosa que hem fet? Perquè diu, mai s'ha dibuixat el carrer. Doncs aquí hi ha un petit detall, que el tingueu en compte. Mercats, el seu àmbit d'intervenció és la illa. Gràcies a aquest procés participatiu estem ajudant a que de forma participada comencem a dibuixar el carrer com un conjunt. I és veritat que fins ara no s'ha dibuixat. Avui és el primer dia, però tingueu per segur que el dia 19 tindrem unes bones perspectives d'aquests carrers i perquè és l'aposta. I llavors podrem parlar amb sentit de coneixement perquè tindrem coneixement d'això. Sí, almenys nosaltres com a conseller de districte incidirem en Mercats perquè se'ls tingui en compte. Això no treu que també l'acord dels tres mercats es fa amb Mercats. Però nosaltres, i també des d'una posició, crec que vetllarem perquè això pugui ser així i perquè tingueu la sensació que s'està decidint de forma conjunta. El company deia que això ja està tot decidit, perdoni, no, el mercat no està decidit, No està decidit. No, jo no... Sí, i estic convençut que la solució no és cap de les tres que hem dibuixat avui. I això ja li puc assegurar. No serà cap de les tres, serà una combinatòria, serà una altra... Vull dir, acabarem... Per què? Perdó, és que... A mi em sembla molt bé que sigui una plaça, que sigui tot urbanitzable i tot el que vostè vulgui, però el diumenge pel matí és per nosaltres i l'entorn té que estar d'acord amb nosaltres, no a l'acord com vostès vulguin posar-hi o els arquitectes han posat. No, el mercat sempre ha sigut rotatiu i en dos files o en tres les que vostès vulguin posar. No tallar-lo de qualsevol manera que la cantonada dalt no es veu amb la de baix i que dona un sentit, no dona un sentit de mercat això. No dona un sentit de mercat. Jo el que estic convençut és que al final del procés tindrem un mercat que estem tots d'acord. I crec que tenim temps raonable per fer-ho. I ho farem. I evidentment aquest concepte d'unitat sí que hi és, però no serà com el del 2008. Això està clar. Serà millor. Millor.
Molt bé. Crec que tenim espais per debatre i que en aquest sentit. I després vull fer una altra reflexió amb Ronda Sant Antoni. Ronda Sant Antoni és una frontera entre dos barris. I els espais de frontera sempre són crítics. I llavors aquí sí que faig una reflexió. A l'espai pot haver-hi dues coses. Que hi hagi control social, els veïns gestionen l'espai, el vigilen, el cuiden, un hort permet cuidar l'espai, perquè si un hort se'l cuiden els veïns es controla, i al final el caràcter que tindrà la Ronda de Sant Antoni dependrà molt del que hi posem en el carrer. I això marcarà molt, per tant fem-ho bé. Jo no sé quina és la solució, però el que sí que tenim clar és, i debatem-ho això, però el carrer Sant Antoni es mereix el pensar bé i el dissenyar-lo. I pel que una mica comença a sortir, sí que hi ha d'haver una circulació. I en qualsevol cas, a tot carrer de la ciutat es pot accedir a totes les portes de totes les cases. No hi ha cap carrer pacificat que no s'hi pugui accedir. Això que quedi clar, perquè si no és una idea que es corre i no és veritat. És a dir, en qualsevol pacificació, l'ambulància pot arribar a la porta de totes les cases. Per tant, aquesta idea que crec que no la tornem a repetir. I abans hi havia un tema que preguntàvem, em penso, pel tema del... Però aquest és fàcil, eh? Sí que és veritat que, òbviament, el mercat contempla a la planta menys 3, a la mateixa planta de càrrega i descàrrega, magatzems en quantitat, diguéssim, suficient i que gestionen a través de l'Institut Municipal de Mercats perquè es puguin, diguéssim, gestionar i habilitar i disposar d'espais que no caldrà estar en les situacions, diguéssim, actuals. Per tant, d'això segur que n'hi haurà prou i que està bé. A la pregunta de si s'havia calculat l'impacte, no, dels eixos dels eixos principals de trànsit, doncs, bueno, només comentar que l'organització de la ciutat en superilles està emmarcada dins del pla de mobilitat urbana, que contempla diverses actuacions per acompanyar, diverses actuacions amb l'objectiu de disminuir el trànsit privat en un 20%. Per tant, la implantació de les superilles ha d'anar acompanyada d'aquesta reducció del trànsit. Hi ha unes quantes mesures que s'estan fent. Una és la implantació de la xarxa ortogonal i l'aposta per una mobilitat sostenible, el carril bici, la regulació de les mercaderies, de la distribució de mercaderies, etcètera, etcètera, aparcaments, també... un treball amb l'àrea metropolitana, vull dir, que tot això s'emmarca dins d'una estratègia global i sí, s'ha calculat que en principi no tenim per què anar a pitjor, sinó que aniríem a millor. Perfecte. L'última, aquesta sí que és l'última, donarem prioritat a qui no hagi parlat. Per allà en ve una, sí, aquesta senyora també havia demanat la paraula. Si no n'hi ha cap més, allà hi ha una altra paraula repetida. No? Pues fem aquestes tres paraules i tancarem la sessió. Hola, jo vull, com sona això? Vull parlar com a veí. Entenc que estem en un procés participatiu i aquí s'ha de considerar tothom. Vull dir, per tant, els que són paradistes, els que no són paradistes, els veïns normals, etc. No? Llavors, com a veí, entenc que és lògic que després donar la situació de contaminació, de magatzem divers, o sigui, una mica ho ha expressat molt bé en Pep Sala quan ha parlat com a associació de veïns, és normal que els veïns estem pensant en recuperar places, en recuperar espais, en tenir més espais verds, en reduir la contaminació del barri, etc. Que hem de procurar no veure cadascú tot com un compartiment estanc. Vull dir, una mica, clar, si cadascú es centra en el seu àmbit i no vol sortir d'allà, difícilment avançarem en un procés participatiu. Llavors jo entenc que s'ha de trobar solucions que solucionin els problemes de tothom, però considerant que el que hem guanyat amb la reforma aquesta del mercat i amb obrir uns espais diàfans que permeten fer-hi places i fer-hi espais verds, etc., evidentment pot comportar un sacrifici per part d'algú que potser té que buscar una altra ubicació. I aleshores penso que hauríem de ser una mica més magnànims, generosos i buscar espais alternatius, però el que no podíem fer potser ara és tornar a tancar amb marquesines, que encara es parla i tal, un espai com havia estat. Aleshores, jo dic,
solucions entenc que en poden haver d'altres, com sé, algú ha parlat fins i tot de la Ronda Sant Antoni, podria ser un espai on es podia ubicar el dominical. Potser, jo vaig sentir dir fa temps que se'n va parlar de la Gran Via, on es feia allò dels Reis, com que en un moment es va parlar com un possible espai. Però ho dic, s'ha de trobar solucions per tothom, però tampoc sense tornar a caure en el, a com estàvem abans, per exemple, el fet que abans estàvem així. Res més. Un moment. Aquí ja la passo jo. Jo volia fer una pregunteta que abans ja s'ha parlat, però a mi no m'ha quedat clar la resposta. Jo sóc també veïna del carrer Urgell i és el tema de la carpa. La carpa, clar, fins ara s'estava utilitzant per diferents coses. Una era el dominical i, bueno, pel que he vist, doncs el dominical doncs tindrà una ubicació nova i que sigui el millor possible, per suposat. Llavors, doncs, si el dominical ja no existeix amb aquesta carpa, què ens quedarà? Ens quedarà la desfilada que es fa un cop a l'any, ens quedarà el comerç al carrer. Llavors jo pregunto, aquesta desfilada i aquesta fira al carrer, doncs es podria trobar un espai, unes carpes o el que sigui, provisionals de posar i treure, o muntar un espai bonic però de forma, vull dir, puntual, i no mantindre aquesta carpa que està molestant a tots els veïns que estem allà al carrer, aquest tros de carrer, vull dir, especialment els del primer i segon, que com deia la companya, doncs veuen allà cap vista, vull dir, només el toldo, diguéssim, no? Vull dir, és la meva pregunta. I l'última paraula? Sí, yo quería contestar al señor que cambiar el mercado de ubicación es inaceptable, espero que lo tenga claro. Aparte de eso, yo lo que quería preguntar es si este plan de pacificación afectaría al mercado de cara a los domingos. El 60% de la clientela que viene el domingo es de los radios, de los pueblos, aprovechando que no hay tráfico, bajan a Barcelona, y si se les permitiría ese acceso, si no fuera una pacificación muy absoluta, porque sería una merma en clientela importante, nada más. Una última ronda de respostes ràpides. Sí, a veure, una visió compartida. El tema de la carpa és un tema a debatre, precisament, i hi ha que prendre la decisió si es treu o no es treu la carpa. Aquest és un dels elements a nivell de debat, serà aquest. Aquest és un dels temes que hem de debatre i, per tant, hem d'organitzar el sistema per debatre sobre aquest punt. Aquest és un dels punts que pot ser la solució, una treure-la, l'altra o no treure-la. En el cas del tema aquest de la visió compartimentada, ahir la visió compartimentada i una visió global, jo estaria molt d'acord en aquesta línia, és a dir, que hem de apostar precisament, i aquest procés participatiu el que vol és el bé comú de tots i per tant, doncs, algú doncs hi pot perdre una mica o no, però el que sí que és que hi guanyem tots. I no sé si, vull dir, per als comentaris que has fet, el tema de l'accessibilitat jo crec que no és important. De fet, un dels grans quès d'aquest mercat és que hi ha un pàrquing a sota, que abans no hi era. Sí, però l'accessibilitat és accessible a tot, perquè nosaltres l'únic que fem és pavimentar, és pacificar un carrer. Per tant, no, vull dir, l'accessibilitat és tota ella, per tant no estem en contra d'això. No sé si m'he deixat alguna pregunta. No, llavors tanquem la sessió. Abans l'Eulàlia Corbella vol comentar-vos un tema sobre les visites al mercat. Sí, que hi ha hagut més persones que han demanat per les visites, per tant s'ha obert les persones que es van inscriure fins a la setmana passada, s'ha obert una visita aquest divendres, però ja està superplena, de fet. Llavors, si encara hi ha més demanda, el que mirarem serà estudiar-ho de cara al curs que ve, és a dir, no, per no anar organitzant visites així una mica correcuita perquè estem rebent molts correus, etc. Potser ja ens intentem organitzar de cara a setembre o així, de fer-ne algunes una mica regulars o alguna cosa. Val? Llavors, si teniu demanda, hi ha el correu aquest que sempre surt al darrere del fulletó, que és el de comunicació de l'Eixample, doncs podeu seguir escrivint correus allà, que estem fent una llista de persones que encara estan interessades i a veure com ens ho muntem. Moltes gràcies. Avui s'acaben les sessions informatives i us emplacem a seguir el procés. El dia 2, el dissabte al matí, estarem al mercat informant i donant la benvinguda, diguéssim, a aquesta fase deliberativa i convidant-vos als diferents grups de treball i també a les sessions transversals i conjuntes de debat. D'acord? Moltes gràcies per venir. Adéu.